Per la mínima, el Club Esportiu Llerona guanya 3 punts vitals davant el Puntanenc. A la 9a jornada de la Lliga en preferent femení, l'equip de Llerona s'ha emportat la segona victòria de la temporada gràcies al gol d'Ariadna Candeles en el segon minut de partit. Un gol que ha estat l'únic del maig, però que després d'aquesta diana, les de David Hidalgo han tingut una baixada de nivell. És producte també de la situació, suposo, de no estar còmodes, no hem acabat d'estar còmodes en el partit, hem entrat molt bé perquè hem marcat molt aviat. Això potser en comptes de reactivar-nos o de permetre'ns créixer més, potser ens ha relaxat una miqueta i ara la tensió no era potser la suficient, però crec que hem competit bé. Crec que encaixem, o sigui, marquem el gol molt d'hora i aquí ens enfonsem una mica, però a la segona part és tota nostra, hem sabut competir molt bé. Una segona part intensa en què s'han arribat a veure fins a 8 targetes. En el minut 65, una targeta vermella deixa l'equip gironí amb una jugadora menys sobre el terreny de joc. Les de David Hidalgo han tingut un avantatge en el camp per poder encarrilar el partit cap a una victòria més relaxada, però no han acabat de ser contundents per aprofitar aquesta superioritat numèrica. Que hi ha hagut moments de molta angoixa, de molt de ritme en el partit, de poc joc, perquè no hem pogut jugar massa cap dels dos equips. És cert que els últims minuts, últims 15, crec que hem estat amb una jugadora més, podíem haver fet o haver aprofitat més aquesta superioritat, però insisteixo, per mi l'important és com s'ha competit, com han estat les noies, com han afrontat el partit i al final els 3 punts són molt importants. Les de Llerona han iniciat la temporada amb una mala dinàmica, perdent 7 dels 9 partits disputats. Ara tenen un nou repte diumenge 24 de novembre davant el Sant Gabriel, amb un objectiu clar, endur-se els 3 punts cap a casa i aconseguir guanyar el primer partit com a visitants.